La cuina d'en Jaume. Sóc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem curri vermell tailandès. Hola, avui farem un altre xile, el xile vermell tailandès. Vam fer el xile verd perquè dominàvem els ingredients verds que li donaven color, com el gingebre, pàbrega... Hi havia alguns productes que dominaven i els donaven el tint verd. Avui, el curri vermell, hi ha el tomàquet, hi ha el xile vermell. El xile vermell és el que domina el color aquí. Hi ha altres productes. Jo li afegiria un dia de pebre vermell, també, perquè m'ajudi a colorar-lo una miqueta. No són masses aquesta vegada. El que és important recordar que ens farà falta és el galangal, que potser no el trobeu, i la salsa de peix i la pasta de gamba, que es poden trobar a qualsevol comerç, al oriental. I res més, anem a començar. Aquí tenim el tomàquet ratllat, la ceba trossejada, el suc de llimona, el pebre vermell, la llet de coco, el sucre de coco, la canyella, el coriandre i el comí que hem triturat, i el pebre blanc, l'arrel del cilantre, el gingebre, l'all, la citronela i el galangal, tot ratllats, i el xili vermell trossejat sense llavors. Li hem tret les llavors perquè no sigui tan picant. Tots els ingredients els posarem en un pot per batre'ls. Ara hi posem el tomàquet, que estava ratllat, la xalota, que estava trossejada, el suc de llimona, ara hi posem el sucre de coco i les espècies que ja teníem preparats amb aquest platet. I l'altre platet, on teníem els xiles vermells, l'all, el galangal, el gingebre i la citronela. Hi posarem 3 cullerades de llet de coco. I una cullerada de pebre vermell. I batrem fins a obtenir una pasta ben fina. En una paella hi posarem una mica d'oli de girassol, per exemple, i abocarem aquesta pasta vermella que acabem de fer i ho fregirem. Anirem remenant perquè no se'ns cremi. Ara és el moment de la salsa de peix i després hi posarem la pasta de gamba. Aquests dos ingredients són els que són molt característics d'aquest plat perquè ens donen el sabor umami, aquest sabor que tenen els plats tailandesos de la fermentació. Però no patiu, quan un cop cuit i muntat el plat, queda boníssim. Aquesta paella la dividirem en 3 pots petits. Un el que estrem després per fer el curri vermell d'ara
i els altres dos els guardarem a la nevera, tancats, per més endavant. Aquí tenim els tres pots i cadascun ens donarà per unes 4 persones. Posem un raig d'oli a la paella i aboquem un pot de curri vermell que havíem fet abans. Una ració que ens donarà per 4 persones. El fregim una miqueta que tregui els olors, els aromes i els olis. I de seguida hi aboquem la llet de coco. Mig litre. I remenem. I veiem com el coco es va tenyint del vermell. Ara hi aboquem el gingebre, que hem tallat en tires llargues i primes, en palletes. I la pastanaga. El tall el podeu fer com vulgueu vosaltres. Cadascú té un estil. I el pebrot vermell. I el pollastre. Separarem el pollastre que quedi ben, cada tros quedi ben separat dels altres i s'unti bé de del curri, de la salsa. Ara hi afegim la ceba, el cebollí i el carabassó. Com la pasta començava a quedar molt densa, ara hi afegim el quart de litre de caldo concentrat que teníem guardat d'un altre dia. I ho tapem, que es vagi coent. Això ha de fer-se més o menys mitja hora. I aquí el tenim. Quina bona pinta que fa. Guaiteu el plat.
Els ingredients.